que la gent els voti i després ja veurem. Però el que no poden fer candidats és, de manera desesperada, intentar intoxicar. Punt. Tranquils. Que cadascú sigui votat per allò que proposa, per allò que se'ls coneix. Aquí a Girona se'ns coneix, afortunadament. La gent sap qui som i per tant no es necessita intoxicar. Jo els faig aquesta recomanació a alguns candidats o candidates que no es deixin recomanar per tècnics de campanya. Sempre, quan tu fas una campanya, acostumen a aparèixer tècnics molt generosos, perquè després tots volen càrrecs. M'explico? De moment molt generosos, però després, torno a repetir, després volen càrrecs que comencen a donar informacions i donar coses per fer-se notar. En tot cas, jo penso que amb l'experiència dels anys no us enfieu candidats i candidates d'altres partits, no us enfieu massa d'aquells que us diuen que us estimen, perquè després no us estimen. Broma a part.